L'Àrea de Serveis Socials, Acció Comunitària, Igualtat i Salut de l'Ajuntament de Banyoles ha presentat la programació d'activitats emmarcades dins el programa Banyoles Ciutat Gran, que es durà a terme per segon any consecutiu a la ciutat. La programació del nou curs segueix la filosofia dels serveis socials de la ciutat d'acostar-se i ser present als diferents barris per tal de promoure un envelliment actiu, participatiu, inclusiu i que fomenti les relacions entre els habitants de Banyoles. Que com a tret en comú que tenen els tres projectes, bàsicament és l'estimulació cognitiva a través de diferents metodologies que ells us explicaran, l'autonomia d'aquestes persones, i aquest any també ens barquem molt doncs, la interacció amb els joves. Pensem que la gent gran és un valor que tenim a la ciutat, que ens poden transferir moltes coses, però els joves també els hi poden transferir amb ells, no? per les noves dinàmiques que va adquirint la ciutat. Banyoles Ciutat Gran s'articularà al voltant de tres activitats estables que s'impartiran setmanalment i de forma descentralitzada als barris de Mas Palau, Canaleta, Can Puig i Sant Pere. En el cas de la zona centre també s'han previst dues sessions setmanals a l'espai de la cúpula. Les propostes estables seran els tallers Activaments, Somi i Mòbil Pràctic. El primer treballarà l'estimulació cognitiva dels participants a través d'àmbits com el llenguatge, la memòria o l'orientació per millorar la seva qualitat de vida. En el cas de Somi, serà un espai intergeneracional on joves i persones grans compartiran temps a través dels jocs de taula, mentre que Mòbil Pràctic endinsarà la gent gran en les noves tecnologies per reduir la bretxa digital. Ho explicaven els tècnics de l'àrea, Sandra Bacciano i Jordi Vila. Un altre espai que hem obert és el Somi, que és un espai pensat de manera més intergeneracional, a través del qual persones del barri, persones joves, i en aquest projecte, bueno, ara us explicaré, doncs la idea és compartir temps, crear vincles amb altres persones del barri a través dels jocs de taula. La idea és que aprenin aquestes noves eines digitals per tal de facilitar la seva vida quotidiana i poder potenciar la comunicació amb els seus iguals. Tot això es farà a través de sessions molt senzilles, començant des de l'inici, amb el mòbil, fins anar ampliant les aplicacions d'ús més domèstic que tenim al nostre dia a dia. Aquestes tres propostes també aconseguiran crear sinergies amb altres entitats que hi participaran, com ara Càritas i els usuaris del Centre El Puig. A banda, el programa Banyoles Ciutat Gran també s'integrarà a d'altres accions que es desenvolupen al municipi, com activitats culturals i de recuperació de la memòria històrica, visites guiades, sortides al cinema i la col·laboració amb la Festa Major. A part d'això, a nivell més de ciutat, el que intentem és que també doncs, les persones grans siguin presents amb el que es fa a la ciutat. Un dels temes és la recuperació de la memòria històrica, que ja portem a diverses edicions amb temes, per exemple, la recuperació de les dones de les saques, entre d'altres, o les dones com treballaven i amb accions amb el molí paperer, bé, diverses. El programa també preveu campanyes de sensibilització contra l'edatisme, la soledat no volguda i el racisme, així com xerrades sobre diversitat sexual i altres temes d'interès.